Jo us recomano aquest llibre, que és Wattpad i la vida de Tutankamon, que és de misteris, que, bueno, Wattpad és un ratpenat que té uns amics, vale, que, i els diu que vol anar a un museu, vale? I llavors veuen la vida de Tutankamon, que és una... una estàtua, una mòmia, vale? ells ho van mirant i tot això, però llavors el Bat-Bat veu que l'àvia de Tutankamon obre els ulls i, bueno, des de llavors comencen a investigar-ho i tot això, i al final ja veureu què passa si us el llegiu.